hemos comentado las cañas de azúcar, pero también los botijos, por ejemplo. Sí. Son un elemento característico que podria analitzar-se també des de la història. Bueno, almenys continuen les hipòtesis, perquè justament en la romeria de la Santa Faç hi ha algunes coses que són, diguem, típiques. Unes són els canyamel, la canya de sucre, és un record d'Esborja. El Lobby Borgia, lo podríamos llamar. Esborja, no ho sé, però el curiós és que apareixen ahí i no apareixen en altres porrats, normalment no de manera tan patent, tan marcada. Els botijons passa igual, apareixen ahí sobretot en la Santa Faç. Un va a Santa Faç i difícil és que no torni, o almenys abans en un botijó, o almenys en un xiulet d'aixòs que poses un poquet d'aigua, que es xiulen, el xiulerell d'aquí, de Mallorca, de Catalunya, típic. És un recipient de guardar aigua i de mantenir-la fresca, importantíssima, i una termodinàmica del botijó, motiu de tesis doctoral, Eso te iba a decir, parece una cosa simple, però no. Però el nostre, vull dir, el d'argila blanca, no altres que tenen botijons vidriats, sinó el nostre. El nostre. L'intercanvi d'aigua en petites dosis, la evaporació i l'extracció de calor de l'interior permet que estigui l'aigua fresca sempre. Això després en l'època del segle... No, exacte, en el moment que estàs vidriat ja no. En el moment que... O és un altre material, però el nostre és un portent. Diguem, tecnologia punta. Deixa a tu a banda els Apple i tot això. Sí. Ja lo quisiera la NASA. Ja lo quisiera la NASA. Ja lo quisiera la NASA, alerta de l'argila nostra. I ahí està, en la romeria. La millor terreta del món. Mira-la, els botijons, i aprofita inclús per escurar, que diuen, i serà bona, que perquè servia també per a netejar les paelles, la màscara, per això és la millor terreta del món, tu, pensem que és. És per el botijo. Exacte. Patrimonio de la humanidad. I per a fregar també, per a limpiar.